La cervesa de xufa triomfa en el mercat internacional i a Alemanya hi ha 3 distribuïdors que se la disputen. Els productors, una xicoteta empresa de l'Horta, no s'ho creuen encara. Diuen els productors de la cervesa de xufa que la idea de barrejar ordi amb el conegut tubèrcul la van treure d'un text anomenat La història de les plantes de Teofrast, escrit 400 anys abans de Jesucrist. El cas és que després de 2 anys de proves l'han tret al mercat. A banda de la selecció de blat i ordi, afegim xufa al procés d'elaboració i logrem una cervesa en molt de cos, molt ampla en boca i molt alta en proteïnes, el que li fa més espessa. Confien tant en esta nova cervesa que fins i tot han anat a promocionar-la fora d'Espanya. La cervesa de xufa va ser presentada en novembre i en només 4 mesos de recorregut ha aconseguit fer-se lloc en la Catedral Mundial de la Cervesa, a la mateixa Alemanya. Tenim 3 distribuïdors de productes ecològics que estiguen molt interessats en distribuir la nostra cervesa i pròximament estarà en el mercat alemany. La xufa li dona un sabor diferent i li aporta nutrients. Le da un punto de dulzor así en boca al final. Esta empresa de l'Horta de València s'obri camí. La producció ara és de 2.000 botelles d'un terç i estan preparant-se per a fer el salt a les 10.000 en les pròximes setmanes.